Uns consells de l'escola Fàcia. Tinc un iPad i m'encanta. Puc fer moltes coses divertides amb el meu iPad. Puc jugar, puc fer fotos, llegir, parlar. M'encanta fer servir el meu iPad. Per això haig d'estar segur que el cuido molt bé. Si trenco o perdo el meu iPad, ja no podré fer res i el trobaré a faltar. Per estar segur que no perdo l'iPad, quan no el faci servir, el posaré sempre a la meva motxilla o en un lloc especial. Per estar segur que no trenco el meu iPad, el faré servir sempre, agafant-lo amb les dues mans o quan estigui assegut a la taula. L'aigua o el suc poden fer malbé el meu iPad. L'haig d'allunyar del lavabo quan m'estigui banyant i de les begudes quan estigui bevent. M'encanta el meu iPad. És molt divertit. Per això haig de cuidar-lo molt bé. Made with Doodlecast Pro.